Els bombers de la Generalitat han donat en fase de control a 2:15 d'aquesta matinada l'incendi que des d'ahir a la tarda afecta la pedrera del Mèdol i el paratge de Sant Simplici a Tarragona. Tot i que es preveia que el foc es podria controlar aquesta mitjanit passada, diversos focus secundaris n'han dificultat l'extinció i no ha estat fins ben entrada la matinada que s'han pogut acotar els fronts. Les causes de l'incendi fins ara es desconeixen i, segons dades provisionals del Cos d'Agents Rurals, s'haurien cremat un centenar d'hectàrees de vegetació forestal.